Una de les novetats d'aquest any doncs, serà que allarguem la nit de lluernia, la tarda aquesta, que és de les 6 de la tarda fins a les 12 de la nit, doncs l'allarguem durant la setmana anterior, a motiu de l'any internacional de la llum. De fet, ens hem com inventat una cosa que es diu Fumarola, que és doncs, aquest festival una mica l'extensió de lluernia al llarg de tota la setmana, doncs, per poder, per un cantó, fer activitats relacionades amb la llum i el foc, i per altra, doncs, que la gent d'Olot, la gent que vingui abans de veure el festival, doncs, pugui veure alguna de les instal·lacions que ja estaran fixes, que estaran en espais interiors i que les deixarem obertes durant tota la setmana de la Fumarola. Per tant, la Fumarola serà la setmana anterior al dia 7 de novembre, anterior a aquest dissabte, i durant tota la setmana doncs, hi aniran passant unes quantes activitats que anirem anunciant doncs, de mica en mica o quan les tinguem una mica més lligades totes. De fet, tenim com un programa ja més provisional, no vol dir que sigui aquest, però bàsicament o quasi serà aquest. Tenim algunes instal·lacions que ja són d'encàrrec, tenim en Norbert Fernández i en Quim Domènech que estan fent doncs, una espècie de mapping, unes desviacions, uns poemes animats que són d'en Foix i serà una instal·lació que encara l'hem d'acabar d'ubicar, però es podrà veure ja durant la setmana de la Fumarola, igual que el dissabte de lluernia. També tindrem una visita guiada càrrec del filòleg Pere Gómez sobre en Foix a la Carbonera. També tindrem doncs, una conferència que es diu El foc en la conformació del paisatge a càrrec del professor Federico López Silvestre de la Universitat de Santiago de Compostela, que aquesta és una col·laboració amb l'Observatori del Paisatge, que també aquest any, si no recordo malament, em penso que fa 10 anys i també s'ha sumat doncs, amb una mica hem trobat la col·laboració per poder treballar conjuntament amb lluernia, des del punt també, des del paisatge i des del seu camp. Una altra exposició de figures geomètriques que tindrem aquest any el Dolors Puigdemont, que està visquent en Bas, però és d'origen, diguéssim, de la vall d'en Bas i ara viu a Barcelona, però està aquest any ve amb lluernia, fa unes escultures de llum que les tindrem a l'interior de l'església de Sant Esteve i també es podran visitar durant tota la setmana de la Fumarola. Tenim una altra instal·lació d'en Frank Aleu. En Frank Aleu, si no el coneixeu, segurament coneixereu el somni que havia fet pel germà Roca al Centre d'Art Santa Mònica i va haver-hi una exposició fa poc. És un personatge, un artista que fa bàsicament treball en projeccions i en mappings. Últimament havia fet també el mapping del Parlament i ara actualment aquests dies doncs, està fent a la Mercè té una escultura gegant, que és una espècie de selfies que es pot veure ara al Parc de la Ciutadella aquests dies fins al cap de setmana. Doncs aquest any ens ha fet el regalo que ve aquí a lluernia a ajudar-nos o una mica a complementar el festival i farà una instal·lació a la plaça de l'Àngel, a l'edifici nou que han fet ara doncs, a la xocolateria, doncs, també tindrem aquesta instal·lació d'en Frank Aleu. Segurament tindrem una altra instal·lació que es diu MAPA, que és del grup de Playmeet, de lo que era en Telenoica, en David Sarsenedes i doncs, tots els seus companys de treball, que és una instal·lació molt, molt vistosa, de petit format, que va estar també doncs, a Girona i ara la tindrem aquí a Olot i es podrà veure durant la setmana de la Fumarola. I després també tindrem una visita guiada de l'exposició que hi ha de Marian La Llum i Ombres, la importància de la llum en l'arquitectura efímera, a càrrec d'en Xevi Moliner, és un assidu de lluernia, cada any ens ha ajudat des de l'Escola d'Art, una mica de les ànimes que també doncs, han pogut fer que el festival anés endavant, que cada any hi és i aquest any doncs, l'hem enredat d'alguna manera a que ens expliqui doncs, aquesta importància de la llum en l'arquitectura efímera i alhora ens faci aquesta visita guiada. Des del teatre també hi ha programat Wish de Kobos Mika, de Dance i Mapping, que és per la Revella de Lluernia, per tant això serà el divendres, dia 6, no sé si exactament serà el teatre, de fet hem d'acabar de tancar doncs, tot el... Diuen que sí, doncs és el teatre, el divendres, dia 6. I també el que tenim, que ho hem allargat per davant i pel darrere, perquè encara el diumenge, dia 8 de novembre, doncs tenim, dibuixem un somni, que càrrec de la Lola Solanilla. La Lola doncs, és membre
integrant i patint totes les conseqüències de lluèrnia cada setmana i una mica doncs, programant tot el festival, doncs aquest any doncs, també ens regala aquest taller que fa de llum el diumenge, que també em sembla que és el teatre principal, i per rialles també, doncs és una mica la cua encara que tenim del festival. I aquest any doncs, us presentem l'Hortelà, que de fet és en Jordi Hidalgo, i estem molt contents que hagi volgut venir-nos a ajudar a muntar, a portar les seves idees i a portar el seu granet de sorra en el festival. I avui us venim a presentar amb en Jordi, també una mica suposo que coneixereu el que fa, un arquitecte que ha fet ja moltes coses a Olot, a fora d'Olot i a l'estranger. Que en realitat jo penso que s'està configurant i s'està convertint en un festival de referència, ja, no? Com podria ser el Temps de Flors, pues, ja es comença a parlar d'Olot, doncs, tenir el Lluèrnia com un festival que bueno, el novembre s'ha de pujar a Olot a veure'l. No? Per tant, per una banda agraïment i per altra banda pues, bueno, responsabilitat també de ser l'Hortelà, no? En aquest sentit. En principi, és una interpretació, o és, en el fons és una crítica, que no puc desvetllar en aquests moments, però bueno, és una mica una crítica de tot el que representa el consum de les fruites i verdures actualment, no? Què representa, com les mengem, com les comprem, etc. No? Llavors, vull dir, en aquest sentit, és una mica una barreja entre un concepte medieval i una crítica, el que podríem dir, en què s'ha convertit el consum dels productes que genera els nostres horts. No? Ens hem acollit a Lluèrnia a proposta de la mateixa organització, de l'entitat, de la institució, i ens ha semblat fantàstic, evidentment. Primer perquè augmentem la nostra presència de distribució i de difusió, vaja, del nostre missatge de Càritas en un altre àmbit més de tants altres que s'està estenent la presència, i també pel simbolisme autèntic i net i pur i diguéssim d'una certa transparència, ingenuïtat i delicadesa que té el tema de la llum. Nosaltres ens sembla que això, en certa manera, ens hi veiem doncs, compromesos i representats. Expressar en veu alta una cosa que molts olotins ja intuïm és que tenim una programació cultural estable a la ciutat molt atractiva, que recull pràcticament de tot, però que també com a ciutat doncs, ens hem de posicionar amb determinades coses, sobretot mirant cap enfora, i tot i que tenim activitats puntuals al llarg de l'any, que tots coneixeu, des de festivals com l'Olot.doc, o el Mini, o la Plec de la Sardana, o el Cornamusam, o la Mostra de Pessebres, o tants i tants altres que al llarg de l'any s'organitzen, com a ciutat, sobretot pensant en allò que podem ser singulars i diferents, doncs ens anem orientant a tenir dos fars, dos allò, elements de distintius respecte a la resta de ciutats, que són a la primavera el sismògraf i a la tardor Lluèrnia. L'únic que hem reduït una mica les instal·lacions. L'any passat en teníem unes 66 i aquest any de moment estem per sobre la cinquantena. Ens falta tancar doncs, encara tot el programa, però potser hi ha unes miques menys instal·lacions que l'any anterior, però més o menys el recorregut és el mateix. Estem a l'espera encara si hi ha una instal·lació a dalt del volcà Montsacopa, que també doncs, pot ser que diversifiqui una mica també doncs, tots els usos, i ho anirem concretant una mica com vagin passant les setmanes, i ara ja tancant totes les propostes i tot el programa. Conjuntament amb Càritas doncs, fem tots uns llantions que ens serveixen per dues coses. Una és perquè tot el benefici que puguem tenir de la llantió va parar directament íntegrament a Càritas, per tant és una manera de col·laborar amb Càritas, i en segon lloc doncs, que tenim una col·laboració directa amb el que és doncs, una mica l'esperit del festival, no? Que tothom se'l senti seu, que sigui una festa col·lectiva de tots i doncs, que tothom posi el seu granet de sorra, en aquest cas doncs, tothom col·loqui el seu llantió, la seva espelma, i d'alguna manera doncs, puguem il·luminar la ciutat d'Olot doncs, amb aquestes espelmes, que alhora doncs, ens ajuden també per ajudar a Càritas. Crec que el preu serà d'un euro, si no ens varia res ens valdrà un preu simbòlic quasi, però que ajudes a Càritas i una mica doncs, també ajuda al festival en quant a posar aquesta espelma de llum a la ciutat d'Olot. Els mateixos quioscs el vendran a part, com un producte que es pot adquirir a l'euro, i després hi haurà a la Fira de Sant Lluc un punt d'informació de Lluèrnia, que també es podrà adquirir, a la Carbonera, al Teatre Principal, també s'hi podrà adquirir, i segurament potser sobre la marxa trobem encara algun altre punt de botigues o punts de molt de recorregut o assistència que ens poden fer aquest servei de distribució.